Fa cert temps, l'Ajuntament de Consell va prendre la determinació d'anomenar de una sèrie de comerços emblemàtics, seguint com a criteri, per un costat, el volum de feina que fan i, per un altre, l'antiguitat de... que fa que estan ubicats a Consell. Nosaltres avui, des de Rodamont, el que farem és, mitjançant una sèrie d'aquests comerços i també altres indrets, conèixer què ofereix en temes de comerç a aquest poble de Consell. Així que benvinguts a Rodamon i benvinguts en aquests comerços emblemàtics. Aldo, se vos ha elegit com un comerç emblemàtic de Consell, si bé vosaltres, a part de comerç, a part de comerciants, també teniu una part d'indústria, no? Claro, és la indústria lligada en els fruits dels nostres pagesos, els fruits dels socis que ens aporten aquests productes de qualitat que ens transformem durant tot l'any perquè hi hagi productes fresques a botigues, no? en les botigues, en el seu punt de maduració i conservades en closca com de humana. Sí, perquè el cap i la fibra tot sou una cooperativa de tota la vida, és així? Efectivament, som una cooperativa de cooperatives, vull dir, totes les cooperatives dels pobles de Mallorca se van integrar amb una tota sola, que és Camp Mallorquí, i defensam el producte de totes elles i les compres en el mateix temps de totes elles. Per tant, entenem que qualsevol pagès que conrea qualque cosa pot venir aquí, a veure si li podeu comercialitzar, però a part d'això, quin altre servei donau? bueno, donem serveis de camp, ajudem els pagesos a optimitzar les seves produccions, els hi venem tot tipus de subministres agrícoles, atenem eh, particulars que tenen petites produccions de caire local i els distribuïm, eh, posem a les botigues diferents tipologies de productes que inclús a millor els fan per cooperatives individuals, com podria ser la -se de soja que mos duu oli, etc etc. Vull dir, fem feina a tot el que té a veure a nivell agroalimentari a Mallorca. Jo fa uns anys vaig venir aquí a Can Mallorquí i el que no hi havia, estàveu aquí mateix, però el que no hi havia era aquesta botilla tan eh, guapa que teniu, no? s'ha modernitzat, eh, renovar-se a morir, que diuen eh, allà en aquell moment i hem entès que atracar el producte local en els seus punts de producció produeix una experiència en el consumidor i per tant és el millor lloc on se pot desenvolupar aquesta activitat de venda. No? Mm -hmm. eh, hem d'entendre que també estem orientats en el turisme. El turisme és una part intrínseca del nostre dia a dia i oferir-los els productes allà on ells mateixos poden obtenir una experiència aquesta lòrata de meldes que potser no pot arribar arribant els telespectadors, però que arriba quan ets aquí, o la que se sent, se veu el camió que entra, surt, dona aquest plus a eh, que la gent fa que això ho trobi diferent. No? I com interpretau el fet que de que d'instàncies municipals se vos hagi anomenat comerç emblemàtic? És un reconeixement jo entenc que la feina de molt d'anys, dels meus predecedors que van estar aquí a la cooperativa en temps una mica més magres des del punt de vista d'aquest reconeixement social que s'ha fet dels productors locals i dels pagesos, va haver anys molt dolents però ara ens trobem en un moment que hem vist el fruit de tota aquesta feina i que ens trobem amb, amb, amb aquestes alegries puntuals que ens donen sentit locals, però la millor alegria que pot demanar una cooperativa és que els seus socis estiguin contents, que estiguin reconeguts, que estiguin remunerats com Déu humana. quin temps fa que això és forn de pa? Nosaltres calculàvem, segons mon pare, uns 150 anys. O sigui, que abans de ton pare ja ho era? Sí. Aquest forn el va fundar eh, un tios de mon mare. I mon pare va venir a fer feina en aquest forn de llogat. I llavors va conèixer mon mare i se va casar amb ella. Mm. I aquí estàs tu, i en de dir, tu tens un fill una fia, un sí. fill se dedica a altres temes, però sí. tens a fia aquí. Sí, vendríem a ser sa quarta generació. No. Què fa la teva filla? Perquè hem de dir que això ha estat molt d'anys, un font de pa, uh -huh. o sigui, se feien pa, pastisseria i poca cosa més, perdona, encimades i poca cosa més, uh -huh. però ja feies pastisseria, no? Sí, la nina volia ser pastissera, sempre li ha agradat aquest món, i va decidir anar a estudiar a Barcelona, de pastisseria, una escola que hi ha ja que es diu Hoffman, després de passar dos anys per SWIP, un altre any per l'escola d'hostaleria el Cari, però això estava més enfocat a restaurants, reposteria de restaurant i d'hotel. I ella volia pastisseria de, pastel, de, de, pastisseria. I se'n va d'anar fora, perquè aquí no hi, ha, no hi ha res, encara no hi ha res d'això. Què és el es, es producte estrella que feis aquí? Per què se vos coneix a vosaltres? Hombre, el eh, es producte estrella és es pa moreno. El pa moreno és vegent de molt de puestos però també són enzimades i tot el que és mallorquí és producte estrella. Panades, cocarrois, coques, dolces, salades, però molta gent ve posta per el pa. Ho veneu tot en es portal o teniu reparto? No, no, reparto no en tenim. Només en duc un germà meu que té una tenda de Santa Maria. Molta gent m'ho ha demanat, però jo no vull, no vull posar reparto. Tot ho venem aquí, bastant de restaurants que venen a cercar espar, i a dir un consell si els hi tenc a dur, jo els hi du. Però els que són restaurants de fora vila, venen a ells a cercar-ho. I aquest sí que és el típic negoci familiar, perquè fins i tot l'habitatge on viviu està aquí mateix, no? Sí, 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 mon pare sempre, jo em vaig criar en aquest font, ara d'aquí només és el font, mon pare viu en costat, però aquí tots, quatre, quatre germans, papà, mamà i la predina vivíem tots aquí. Llavors jo ara visc a damunt el font, un germà meu viu també a l'altra banda de el font, i els altres dos germans viuen a una altra banda. Per tant, quan, per tant, quan l'Ajuntament decideix eh, anomenar aquests comerços emblemàtics, a què font amb 150 anys que els pales no podria faltar. No, jo crec que no. Crec que, crec que el millor dels negocis en tit, sentit de consell que avui funcionen, que estan en marxa. Entenem que la eh, persona que faci roda món d'aquí 30 anys entrevistarà la teva filla? Ho sé cert, eh? ho sé cert, <laughs> ho sé cert, segurament el millor, el, el millor no ho veurem, però <laughs> voldria que sí. Molt bé, Xisco, uh, enhorabona. Gràcies, gràcies a vosaltres. una part molt important que hi ha dins tot el que és el món del comerç i la indústria a Consell és el mercat dels encants de diumenge. Uh, Marga, el ben correcte, és així, és, és important, així. És no? És molt important. Eh? Uh, diria que és més... No. Bueno, de Mallorca, evidentment, el més important, però està considerat ja dins Espanya un dels més forts i importants. Uh -huh. Marga, mos trobam aquí en el polígon amb aquesta pedra aquí darrere perquè de qualque manera és aquí on neix el polígon i pràcticament a la vegada sí, el mercat uh, xerram de mesos de diferència per això vos he duït en aquesta preda perquè mos marca que a l'any 94 quan se va fundar aquest polígon poc temps després en John Douglas, és un senyor anglès que va viure a Consell juntament amb un parell d'antiquaris varen arrencar a fer aquest mercat, el feren es principi en dissat d'hora baixa i a un sol carrer, és primer de tots quan t arribam es, pot de, es cap de molt poc temps passaren ja a diumenge de matí i en qüestió de mesos quan se'n van donar compte ja eren a prop de 200 venedors mm. Marga, el que demostra la vida que té aquest mercat és que avui és un dia que plou però hi ha els venedors, hi ha la gent, vull dir, la gent no l'ha assustat l'aigua. No, eh, és curiós perquè venen i venen prest i queden dins el cotxe i vigilen i esperen i a la mínima ja es tenen bé, vosaltres ho heu vist, i gent de passeig també. I també hem de dir que se capta una certa categoria que a altres mercats no se nota. Què hi pot trobar aquí? Aquí, en quant a antiquaris, eh, tenim una sèrie d'antiquaris que venen des de sempre, des, des del principi, i la gent ve a vora el eh? els i saben a bon estant i trob que, que cada vegada la qualitat se veu més dins aquest mercat. És important, Marga, si la gent que molt veu perquè veu aquests comerços emblemàtics que estan mostrant, perquè veu aquest mercat, sàpiga que també podrà berenar i dinar bé. Exacte, també es també ja es forns i tot de consell aquí posen i la gent ve a menjar la panada aquí i es coca roi i, i la passejada se fa més completa, mm -hmm. si venen. I si en Xisco mos parlava de que la seva, seva filla serà la quarta generació, ara qui mos acompanya, de fet ell ja ho és, la quarta, com a mínim, perquè podria ser que n'hi hagi anteriors, no? És així? Es, es podria ser. Uh, costa, com mentre el meu repredí vàrem muntar aquest taller, tres germans, clar, tres germans antigament uh, se feia el que era pagar per aprendre l'ofici, so però el que és molt raro és que tres germans volguessin aprendre el mateix ofici. Aquí ja han d'anar a indagar molt més en fora i dur molta feina, supos que quan mos jubilem... Eh, més temps. Sí, oh. que cercarem menys si hi ha aquesta altra, aquesta altra generació més enrere. Però costa tant, no ho podem costar encara. El que sí, pràcticament, podrem constatar, perquè a hores d'ara hi ha dos fills que fan feina en tu, la cinquena eh, generació pràcticament està garantida, no? bueno, eh, esperen que sí. Eh, tenc els dos fills majors que les més una altra cosa, però no tenir feina, venen a fer horetes de tant en quant per guanyar qualque dobbera per sortir i van venent de tant en quant a fer horetes. Bé, perquè sabem que Consell, anys enrere, era pràcticament el centre trinxater de, de, Mallorca, no? Sí, de fet aquí la eh, costa que fa entre 70 i 100 anys hi havia sis tallers de trinxaters i he xerrat amb altra gent d'edat de, que el seu pare, el seu predil les costava que uh, eh, la que hi havia a Mallorca, quasi tot passava per aquí, degut a que aquí hi havia molt de trinxeters, ferrers, esperdanyers, que n'hi havia molts, mm -hmm. per desgràcia ja ha descomprogut, el darrer se va jubilar l'any passat amb en Panquera, mm -hmm. i, i, bueno, i de molt de bé i m'acosta que això era un centre de tres de, de tot Mallorca. conta molt, Joan. Aquí eh, altres coses, però el que és la feina, quina feina feis aquí? Què manufactureu vosaltres? Home, aquí nosaltres el nostre és el guinevets. De tota la vida han estat els guinevets i en els anys, eh, veient que no quedava ningú que feia escales de Figueral i tot això, doncs, pues, tenint les eines com tenia, pues, van provar de fer escales per nosaltres i ja ha tingut un teàxit, de moment. De... Però bueno, el nostre és el Guinevets. La clientela que ve aquí és del poble o ve gent de fora? Bueno, aquí la majoria de clientela que tenc és d'aquí, però ara ja no sé si supera el que és la part uh, estrangera d'Europa, la part de nòrdica, sobretot, alemans... Eh, uh, avui mateix ha vengut un finlandès. Eh, uh, aquí ve bastant d'estranger. O sigui, les redes socials i, i tot això pues, ajuda molt a uh, que coneguin el teu producte. Però venen ells, no, no és que tu enviïs gènere a fora, no? Bueno, eh, uh, venen i enviï. O sigui, Aquí m'ho han demanat, eh, uh, ara he tingut dos pedidors dels Estats Units, eh, uh, n'han tingut d'Austràlia un. Eh, uh, aquests dos llocs són els llocs més, més difícils, per demòs que és un, és un problema molt gros en Vieró, perquè entre fer el pagament i tot això eh, uh, sí. costa molt. Sí, I quan surt de, de lo que és la Comunitat Econòmica Europea són tot, tot, tot un, un problema, efectivament. I fires, en fas? Bueno, ara fa dos anys que no en feim. En en volíem començar a veure si tornem a arrencar, i, però bueno, eh, veurem. Depèn de, de sa feina de, que tinguem aquí de dins. I si en Xisco Forner li dèiem que en 150 anys ell eh, se mereixia aquest títol de comerç emblemàtic, que hem de dir d'aquí, no? Bueno, eh, ha estat un honor que, que en nosaltres i, i sí, és, és un orgull però uh, que, que diguin que això és un centre emblemàtic eh, i molt. Significa per veure que arribes aquest comerç emblemàtic que se vos ha aconseguit fa poc? Commerce EMBLEMATICS es una iniciativa del Gobierno para reconocer aquellos establecimientos tradicionales que contribuyen a la singularidad de los municipios de las Islas Baleares, uh, sobre todo hoy en día con, en el panorama urbano en el que nos encontramos cuando estamos muy ocupados por, por franquicias y por cadenas. La idea era un poco pues, uh, mostrar un reconocimiento a establecimientos que reunían tres criterios. Tienen que ser uh, comercios con arraigo, comercios con tradición y también comercios con cierto valor uh, patrimonial o arquitectónico. Cuéntanos, ¿desde cuándo existen estas bodegas y por qué generación vamos? Pues Bodega Rivas uh, empezó, nació en el año 1711, cuando Pedro Rivas de Cabrera uh, construyó la bodega aquí cerca de los viñedos, y iniciando así uh, una actividad que diez generaciones más tarde se mantiene en las manos de la misma familia, de la familia Rivas. ¿Qué tipo de, de, de vino estáis comercializando ahora? Ahora mismo tenemos dos líneas principales: la línea Rivas, que uh, arriba tenemos un blanco, un rosat y un negro, que en esta línea pues, ponemos el énfasis en uh, los aromas primarios de las variedades autóctonas, ¿no? prensal y manto negro, uh, que tienen, uh, se caracterizan por su gran expresión frutal. Luego también tenemos la línea SIO, uh, que se hace con las uh, viñas más viejas que tenemos y que son. Pues, Producen unos vinos mucho más complejos, mucho más, uh, uh, con matices mucho más marcados y que son más una reflexión de, de nuestro terruño, del suelo bastante singular que tenemos aquí en, en Conseil. ¿Hacia dónde sale este producto? Pues uh, la mayoría se consume aquí en la isla. Yo diría que el 65% de, de nuestra producción se comercializa en Mallorca. Trabajamos muchísimo con hoteles y restaurantes. Uh, y luego el resto pues se exporta se exporta mucho a países que nos mandan muchos visitantes a lo largo del año y que son países que producen poco o, o nada de vino tinto entonces pues descubren el vino aquí y lo siguen consumiendo. Estoy pensando por ejemplo en mercados como Suiza, como Alemania como escandinavia que ahora mismo son nuestros principales uh, uh, clientes fuera de aquí, fuera de la isla. Y nosotros, a bueno, uh, en, solemos estar, aparte de los restaurantes, como he dicho, estamos en muchas vinotecas, en, en, perdón, en comercios especializados, pero creo que la mejor opción es, es venir aquí a Conseil a visitarnos. Tenemos una tienda que uh, abrimos ahora de lunes a sábados y donde también tiene la gente la oportunidad de, de, de conocernos más de cerca y de probar los vinos si les interapetece le antes de, de comprarlos. Y un quesal que vale la pena visitar. Jo crec que sí, os invito a tots a, a venir a, a vernos sé, si no habéis estat todavía. I acabarem el programa a la sa sala de plans de l'Ajuntament de Consell, en el seu balda, Andreu i Jan. petita però coqueta aquesta sala de plans. La veritat és que sí, és, suficient perquè és poc que és petita, però uh, la veritat és que és, és atractiva. Mm -hmm. Durant aquest programa hem vist diferents comerços emblemàtics, una, una tasca que va dur a, a terme l'Ajuntament per, per definir una sèrie de, de negocis i indústries i comerços, i n'hem en vist que se dediquen pràcticament única i exclusivament a fer feina per la gent de, del poble, però altres que realment fan feina aquí, el seu producte, el producte que queda a Consell és mínim, se'n va a l'est de, de Mallorca o a fins i tot a altres parts del món. Sí, és veritat és que sí, especialment a les bodega Ribes, que som a costa que us heu anat a visitar, és una empresa que pràcticament l'exporta eh, tot, no tan sols a Espanya, sinó que eh, es cap a l'estranger. Mm -hmm. I la veritat és que estem orgullosos de poder tenir una indústria com la bodega Ribes de més de 300 anys d'antiguedat i, en fi, és un honor per nosaltres, un patrimoni que tenim dins Consell. Mm. Aquests negocis que hem vist, aquests comerços i, evidentment, tota la resta de, de comerç i indústria que hi ha a Consell, fan que el visitant eh, pugui venir aquí, està tranquil i sobre que trobarà coses. Sí, eh, però, lògicament Consell ha, ha tornat molt gran, s'ha doblat la població, és un poble tranquil, inclús un poquet dormitori, no hi ha indústria suficient, per tant, de ciutadans que tenim a les pobles, però així i tot encara conserva molt d'aquells atractius que, que molt definien com a poble, i la veritat és que ses, aquests visitants que venen per consell se'n van contents de veure que encara hi ha un poble, però un poble viu. No? Mm -hmm. Pots estar tranquil, però evidentment pots fer una compra, pots fer un bon berenar, un bon dinar, un sopar i, i anar-se'n a gust. La veritat és que sí, tenim eh, nosaltres sempre hem brevetjat de tenir un bon fornès, un gran fons i hi ha molta gent que encara té el costum de venir a comprar el pa de Consell perquè s'ha cavitat o va val la pena venir a Consell i després troba aquest barat petit allà on troba eh, gent de poble que estem molt orgullosa de ser gent de poble eh, i troba aquesta, aquesta oficient de trobar-se bé eh, tenim i haver de brevetjar ja, perquè és així, un poble que és molt, a part d'atractiu, és molt recepcionista cap als nou venguts i la gent que ve i s'hi troba gust, la veritat, és que m'acosta i a més que és així que molt aviat eh, sa presta la gent de Consell a ajudar a entendre els nou venguts, a donar-los explicacions, en fin, que se sentin a gust en una paraula. De què comença l'emblemàtic Ja, De fet, m'ho ha parlat en, en Joan Estrinxeter. M'ho ha dit que, com no pot ser diferent a tot Mallorca, que Consell també ha anat minvant les indústries que hi havia. Però, m'ho ha parlat d'una sèrie d'indústries i, efectivament, el Consell era, eh, anys enrere, conegut per diferents eh, gremis, eh? Sí, a eh, Consell, a part que hi havia un quant de trinxeters, que desgraciadament ja no me'n de d'un, eh, la principal indústria que hi havia era la fàbrica de sabates. Hi havia 12 i 14 fàbriques de sabates de Consell, que això, a part de donar feina als treballadors que anaven a dins la fàbrica, també les tenia i donava feina a les dones de casa perquè feien els eh, cortes que dèiem eh, se acabaven o començaven la elaboració de, de la sa sabata i ho feien a casa seva. i ho podien combinar entre les feines de, de sa casa que desgraciadament la majoria de dones feien feina a casa seva, però també tenien aquests ingressos de, de poder fer unes hores dedicades a la fabricació del començament de la sa sabata i això va donar els seus fruits a molts o a molts consellers que tenen tenen eh, uh, xavetats, apartamentats, uh, l'esport d'esport del Cudi, i la majoria dels ingressos, i es vol dir-ho, és degut a la, a la seva bo que feia, el treball que feia la seva dona a dins que seva. Mm. Uh, enyora aquella Mallorca, es balla. bueno, jo sempre, quan em diuen consell, hauria de tornar més gran perquè tindria més, tindria més comerç i tot això, la veritat no és la meva ambició, jo m'agradava i m'agrada eh, ser de poble, viure a un poble, jo tot s'havia fer feina a Palma, però eh, mai he volgut viure a Palma, he anat a fer feina per, per necessitat, però eh, me sent orgullós de poder eh, viure a un en poble, entrar al bar, entrar al bofón, a una botiga, i poder saludar a tots, perquè tots mos coneixem, i això era servir vida d'un poble, i estic orgullós, i la veritat, jo no som partidari de fer un gran creixement del poble perquè hi hagi nou comerços i tot això. Jo veig més aquest tracte humà que tenim en els ciutadans, amb els coneguts de tot el poble i, per tant, estic orgullós de poder viure en poble petit.